Barcelona va ser la primera ciutat de l'Estat que va tenir una xarxa d'autobús propi. Des del 1906, en el que la catalana d'Òmnibus va posar els primers 5 autobusos a la ciutat de Barcelona, amb un trajecte que era de la plaça Catalunya a la plaça Trilla de Gràcia, doncs aquesta xarxa ha anat incrementant-se i sovint, fruit de la tradició, ha anat també fent unes línies que es anaven solapant en diferents trams i que fins i tot feia que a vegades fos incomprensible la línia del mateix autobús. Per aquest motiu, Esquerra Republicana de Catalunya presenta el que considera una proposició molt important per al proper plenari, aquest divendres, en el que demanem una xarxa ortogonal pels autobusos. Què vol dir una xarxa ortogonal pels autobusos? Vol dir que els autobusos aniran bàsicament de mar a muntanya i de muntanya a mar, de Besòs a Llobregat i de Llobregat a Besòs. És a dir, que es bellugaran en uns planos tot el perpendiculars que sigui possible. Això a l'Eixample és molt més fàcil d'entendre que no a la resta de la ciutat, perquè la trama del Cerdà no només agafa l'Eixample, sinó que també agafa quasi bé tot el barri del Poblenou i tot el districte de Sant Martí. I, per tant, la gent, quan agafi un autobús, podrà saber el trajecte que té sense més. És a dir, quasi bé tots els ciutadans i ciutadanes de Barcelona sabem quines són les línies d'autobús que ens van bé per anar a un trajecte que és el conegut, que és el quotidià, per anar a la feina, per anar a l'escola, per anar a la universitat, per anar a veure els pares, etc. Però sovint també, quan canviem del que és el trajecte habitual, veiem un embolic, això d'anar a veure quina és la línia que m'hi pot portar. I per tant, si racionalitzem aquesta xarxa d'autobusos i fem que vagi en vertical i en horitzontal, tu l'únic que hauràs de saber és si vas una mica més al nord o una mica més al sud del lloc on ets, o una mica més a l'est o una mica més a l'oest del lloc on ets. Només amb aquest criteri podrem fer trajectes molt més pràctics i amb un, fins i tot amb dos, en les ocasions que es consideri oportú, tot i que és molt difícil arribar als dos intercanvis de modalitat. Amb això pensem que també les freqüències seran molt més fiables, és a dir, el fet que tu puguis mesurar tot un trajecte en vertical o en horitzontal és molt més fàcil que si no comences a girar carrers amunt i avall. O, per exemple, també podrà tenir una fiabilitat molt més de número i augmentar de temps i augmentar aquesta freqüència. Per tant, ens sembla que és una proposta d'acord amb el que ja fan moltes altres ciutats del món, que pot aportar un estalvi energètic, que pot aportar una racionalització de la xarxa, que sobretot es farà molt més entenedora per la ciutadania i que, per tant, i en conseqüència, permet estimular l'ús del transport públic. Un ús del transport públic que és cada vegada més important com a conseqüència de l'impacte que té els cotxes privats en el canvi climàtic i en el canvi amb el clima mundial. La sostenibilitat ha passat per totes les etapes. Primer era quasi bé unes idees de pocs il·luminats, després alguns van acusar-nos, en els que ja fa temps que ho defensem, que exageràvem, i ara a poc es veu com no només no exageràvem, sinó que fins i tot podria ser que malauradament ens haguessin quedat curts. Per tant, qualsevol proposta que faciliti el dia a dia a la ciutadania i qualsevol proposta que vagi a favor de la sostenibilitat són bones propostes que entren en el discurs d'Esquerra Republicana de